Amposta Ràdio, un passeig per la ciutat. La millor manera de conèixer el més destacat de la ciutat d'Amposta. Un passeig per la ciutat amb Paco Torres dintre de La Ciutat al Dia. Ens hi acompanyes? Bueno, seguim passejant per la ciutat. Després de les notícies, cada dilluns fem aquest passeig. Avui amb el paraigua ben a prop, per si acas. Però anem a parlar, i més que anem a parlar, anem a continuar parlant de les monges, del Col·legi de les Monges, l'arribada d'aquest col·lectiu a la nostra ciutat. En Paco Torres. Paco, bon dia. Bon dia, Manel. Bueno, bon la passada dia, setmana m'ho enterarem de coses molt curioses, i avui segurament ens seguirem enterant de coses molt curioses. Quan pues vulguis. Sí, Manel, algo he trobat. Bueno, ens vam quedar en la inauguració de l'edifici nou que va vindre el bisbe de Bilbao, el bisbe de Tortosa, Fèlix Bilbao, i també va procedir a la inauguració de les instal·lacions el que llavors era rector d'aquí de la parròquia, mossèn Francisco Homé de Ripollès. I també he trobat de que en aquesta inauguració va participar la banda de la Unió Filarmònica, amenitzant l'acte, i van tocar la marxa dels infants. Veu, al vindre l'obisbe i les autoritats van interpretar aquesta marxa, no? Molt bé. Bueno, això era l'any, més o menys? 1925. 1925, mare sí, meva. Sí, ja ha pogut, eh? Sí, sí, quasi 100 anys. Sí, sí. Bueno, i després, doncs, una vegada inaugurada això, la viuda marquesa de Villamediana va regalar a la capella la custòdia i els candelabres.